nens i nenes de P3, com esteu? Avui us vinc a presentar la cançó de les ovelles. Voleu escoltar com fa? Som-hi, doncs! Les ovelles pasturen, mengen l'herba dels prats. El pastor les vigila, sempre van en ramats. Ovelles que canten, be, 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 be. Ovelles que escolten, di, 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 blanques, negres i marrons, ja no tenen el cos. La